there's no other way. Bé, avui estem aquí per explicar-vos la tecnologia compressiva. Tots aquells i aquelles que correu a muntanya us esteu trobant que cada cop més hi ha productes de tall o amb tecnologia compressiva. Quin és el principi o per què serveix la tecnologia compressiva? La primera cosa que heu de saber és que la tecnologia compressiva neix de les ciències, diríem, de la salut, en definitiva, i que com a primera instància el que planteja és que tinguem una millora del retorn sanguini. Gràcies a la seva compressió, el que aconseguim és que la sang pugi per les nostres cames amb més facilitat, de manera que arrossega més fàcilment l'àcid làctic i que, en contrapartida, la sang, per dir-ho d'alguna manera, neta, arriba amb nutrients, amb oxigen, amb sucres, de manera més clara i més fàcil. Aquest és el primer principi que hauríeu de tindre. El segon principi és que la tecnologia compressiva el que aconsegueix, en definitiva, com que ajusta molt sobre el nostre cos, el que aconseguim és evitar molta vibració de la musculatura, de manera que aconseguim tindre menys vibració, per tant menys possibilitat de lesions i a més tenim més consciència corporal. És algo que es nota molt ràpid. Així, a trets generals, quan jo he fet servir la tecnologia compressiva, el que primer he notat és que em costa més temps en què el dolor per activitat física arribi a les meves cames, d'acord? Què podeu trobar? Podeu trobar malles, podeu trobar, òbviament, pantalons que la part interior té una mitja malla compressiva, però per lo que més es coneix, en definitiva, el que més coneixem, doncs ja ho sabeu, són, òbviament, les nostres bessoneres, que ens les posem i evitem dolor als bessons, que és on més acostuma a molestar. Bé, espero que amb això us serveixi una miqueta per fer-vos una idea ja per què serveix. Evitar vibració i facilitar la circulació sanguínia. Amb això millorarem en molt el nostre nivell d'activitat, d'acord? Vinga, ens veiem i us continuem explicant cosetes, vale? Vinga, adeu.